El Nacional de Convergència Democràtica ha aprovat per unanimitat la llista per les eleccions europees del 25 de maig que encapçala Ramon Tremosa. Sobre el procés cap a la consulta, Artur Mas ha dit a porta tancada que si arriba cap oferta de Madrid l'escoltarà, però que el procés no té marxa enrere. Ramon Tremosa reclama una gran participació en les eleccions europees per repetir a les urnes les mobilitzacions sobiranistes de les últimes diades. El candidat convergent assegura que des de la resta del continent els resultats dels comicis seran llegits en clau del procés sobiranista. Avui hem de recordar als catalans que costa més omplir les urnes que els carrers. Podem fer molts happenings, podem fer moltes vies catalanes que enlluernaran el món com ja hem demostrat que sabem fer, però en el segle XXI la llibertat d'un país es guanya en seu parlamentària. El Consell Nacional de Convergència Democràtica ha aprovat per unanimitat la llista pel 25M, que encapçala Tremosa, i els eixos del programa, que inclou reclamar a Europa un compromís amb la consulta. Cap referència de Tremosa a una possible oferta de Madrid sobre finançament, però Artur Mas sí que n'ha parlat en el seu discurs a porta tancada. El president no creu que hi hagi cap proposta singular, l'escoltarà com qualsevol altra autonomia, però insisteix que el procés cap a la consulta no té marxa enrere. Òscar Armengol, TV3, Bellaterra.